Sí que els tens petits, s'ha queixat. Sí, mira, no sóc perruquera, jo. Tot plegat, era tan innocu que no podia deixar de fer el pallasso, fins que m'ha dit que sortís, que estava a punt d'acabar. He mirat d'entretenir-m'hi, però ha insistit a buidar-se fora i he pensat que ja tindria altres oportunitats. Li he tornat a fer la palla i, com que em sentia esplèndida, li he fet amb la mà i la boca alhora. S'ha escorregut en 5 segons, queixant-se fluixet, com un nen que ha perdut la mare. El semen tenia el mateix regust de fems que el xai i que la casa sencera. I el penis, a les meves mans, seguia petit, indefens i cansat com un pollet caigut de l'arbre. He fet de puta 1 any. La primera vegada vaig cobrar 300 euros. Me'n vaig fer creus, però no vaig dir res perquè em calia fer calaix. Ara bé, no sempre cobrava. De vegades passaven 3 o 4 dies i no em pagava res. Quan li recordava em donava 50 o 100 euros, potser 200 si havia venut una bona partida de xais. Mai més de 300. Em semblava bé, aquesta informalitat. Em sentia còmode perquè no em lligava i al cap del mes aconseguia uns ingressos que em permetien deixar el bar i estalviar una mica. Era una feina més ràpida i fàcil que la de la neteja, com treure a passejar un incapacitat o canviar els bolquers a un avi. Ajaguda al llit amb ell, buidant-li la llet i veient com l'alleujava, vaig arribar a veure'm a mi mateixa com una infermera. La major part del temps pensava això, ho creia fermament i em sentia afortunada. Tanmateix, hi havia moments que aquell compromís em pesava. Dies que no em venia de gust despullar-me, però que cedia la seva insistència sense saber ben bé per què. Potser només per no corrompre la bassa on la vida surava. En aquelles ocasions, em notava el cos vedat, la pell protectora girada endins, la polpa de carn exposada en fora. Les grapes del pastor eren tàvecs esprement el suc als pits, a les cuixes, a les natges.